Salutacions cordials, apassionats d'aquest immens món que és es motor, sa velocitat i sa ambició per creuar primer sa línia de meta. Poseu-vos còmodes perquè tenim per davant 30 minuts amb un canvi constant de paratges i muntures per amb un denominador comú, s'aroma benzina, es perfum que sempre destila, dali gas! Palma ha transformat part del passatge marítim en un circuit urbà per a cars i ha oferit durant 3 dies tot un seguit d'activitats relacionades amb ses dues i ses quatre rodes. Sa Palma Port Car Cup ha nascut per quedar-se en proves d'esbalear de kàrting i una marató només apta pels més preparats, 6 hores de resistència damunt cars. Sa Costa és dijous bo a sa capital del Raiguer i una de ses avançades ha estat sa Fira de l'Esport i es Motor, on tot un ventall de modalitats han estat a l'abast dels aficionats i curiosos que s'han volgut introduir en alguna disciplina. Voleu conèixer-les totes? I doncs veniu a Inca amb nosaltres! A s'esperança eterna de molts de voltros, convertir Palma en un circuit urbà comparable en els grans temples de la història automobilística. Amb Mònaco sempre en el cap, la comparació és arriscada i també obligada. Veure rodar muntures amb la seu apareixent a l'horitzó és una temptació massa gran com per no lluitar-la. I la Palma Port Car Cup ho ha aconseguit, en petita escala i això sí, amb alguns matisos. Durant 3 dies, l'escollera del Moll Vell de ciutat no ha estat ocupada pels grans camions de mercaderies que tenen origen o destí en esport. Vespes, els millors exemples de muntures made in USA, el reviscolat Lòric, múltiples atractius per donar suport exterior en el gran projecte, un circuit de 800 metres on rodaran cars. N'hi haurà els habituals del campionat balear i també dissenys inèdits, aquí que afrontaran una dura prova de 6 hores de resistència. Sortir fora de l'hàbitat natural on roden, ja sigui Llucmajor, Can Picafort o Magaluf, ja és un al·licient pels protagonistes habituals de les cròniques que tenen en el kàrting com a argument principal. Agrades perfil destressat, amb un asfalt nou per a l'ocasió i sobretot les vistes de postal. Encara que rodant a més de 100 km per hora i a pocs centímetres de la terra, un no deu estar com per admirar la bellesa de la catedral. Una novedat, tothom tenia molta ganes d'algo diferent. I, bueno, algo divertit, i espectacular per l'ambient. Ha estat bastant divertit, el circuit és una passada, està molt ben fet, poc perillós, molt ràpid, i saber que està molt divertit córrer un circuit diferent. Muchísimo más divertido, te pueden venir a ver más, porque hay más espacio, aquí hay mucho más espacio que en otros circuitos, y nada, que el circuito la verdad que está bastante bien, está bastante ancho, y aparte que ningún circuito tiene vistas al mar y a la catedral. Definició magnífica, sa d'en Álvaro, que xerra també com mou ses mans per dur el seu kart allà on ell ordena. Sa Palma Port Car Cup recull l'esperit d'una competició que s'ha fet fins ara a Mònaco i que enguany ha quedat en suspens per obres en esport del Principat. En glamour i anys de tradició amb sa Fórmula 1 com a punta de llança, és difícil competir, però encara així tothom vol apuntar-se a sa festa. Des de pilots i llancs que ja han fet una gran passa endavant, fins d'altres que creuen la mar Mediterrània només per poder competir en aquesta prova. Tenc un equip a Alicant, a Benidorm, que els hi fa ganes córrer una urbana, que s'havia fet molta publicitat i els hi fa ganes perquè fa estona que no corrien, i varen dir, vinga, vendrem, i són 3 valencians i un de la Vall d'Aran. Jo corro ral·lis de tierra, corro campionat d'Espanya. Entonces yo simplemente el car utilizo para entrenos y demás. Carreras de karting en mi vida 2, esta y otra. Pero bueno, la experiencia es muy buena, el circuito es muy bonito, en el centro de Palma es la leche, está muy bien. Otero ha de fer un procés d'adaptació tan exigent com ràpid. Acostumat a ses derrapades, aquí ha d'establir un pilotatge més acadèmic, amb traçades netes. De moment, ha comprovat que els pilots i llancs no van amb romansos. Aparte de gente muy maja y agradable, son muy competitivos, corren todos muchísimo. Todos muchísimo, porque ayer en los primeros entrenos me estaban arrancando la cabeza. No sé, ni siquiera me metían segundos, me arrancaban la cabeza directamente. Volen els nostres a un circuit que és ratoner, sense marges d'error i amb una definició mixta, on zones de velocitat pura i revolts mals de desxifrar s'uneixen sense deixar un moment per badar. Rápido, en parte rápido, con muchas chicanes, bastante difícil,
Y hay que concentrarse bastante para no quedarse enganchado en algún sitio. Paraula del vigent campió de sa categoria reina, sa caseta 2, que haurà de fer front a rivals que també estudien volta rere volta a secrets d'una pista que és un meló per obrir per a tots ells. Molt tècnic, sí, però hi ha bones rectes i cansat, tampoc no és molt, saps? Hi ha dues curves a l'alçada molt ràpides, molt guapes, i l'altre, velocitat pura i dura. Aquest circuit té un poc de tot, no? El tècnic té tres rectes, més o menys, una bastant llarga, entonces tens de descansar un poc a les rectes i després tens les curves i les xicanes que són més tècniques. Té un parell de parts que són un poquet estretes, però se veu que és molt ràpid, se va molt de temps en sogas a fondo i també el que pateixen molt són els frenos, el que té la frenada molt fortes al final de rectes. Tots són paraules amables, l'ambient és perfecte i dono, la sinceritat dels més menuts sempre tan cridanera. Un poc avorrido. ¿Por qué? Porque casi todo es recta. Una parte es recta y la otra, una es casi recta toda. Y la otra es un par de curvas. Bien, divertido. No es muy ancho de la pista, pero bueno, es divertido. L'Antes i Marcos tenen opinions contraposades respecte a les característiques de la pista, on roden vespes en un viatge en els temps dècades enrere. Tampoc no sembla del segle XXI es transporta les muntures més esperades, els cars intrèpid que han de participar a la resistència i que tots els equips inscrits aguarden amb impaciència. Hi haurà esquadres de nacionalitat diversa, però també un equip amb ADN balear, el Lòric, on no falta un clàssic dels nostres ral·lis. Pura tècnica avui en el servei d'un desafiament divertit, però gens fàcil. Se faran dues mànigues de 3 hores de resistència. Nosaltres som 5 pilots i s'hauran d'anar fent relleus. Hi haurà uns entrenaments lliures per conèixer el circuit i el car, una classificació per formar la parrilla de sortida i les dues mànigues. Uns plans que es complicaren per problemes logístics i d'organització, però que no impediren, això sí, el renaixement d'un vehicle molt especial pels nostres espectadors més veterans. Segur que molts han xerrat i han tingut un Lòric, l'automòbil nascut a Inca en els anys 20, que s'ha perdut dins sa memòria. Ara s'ha reinventat mantenint el seu aroma i essència. Nuestro coche es la carrocería, es como los antiguos de los años 20, pero la tecnología es con un motor eléctrico y frenos de disco y todo, un chasis de aluminio, todo como un coche de deportivo nuevo. Amb una tecnologia Opel i una bateria amb autonomia de 250 km, el nou Lòric també va voler dir la seva a Palma Port Car Cup. Va ser un dels molts punts d'atenció que oferia l'esdeveniment. Entre passejada i passejada, tal vegada algú va enamorar-se d'aquesta peça de col·leccionista. No hace falta un coche con una marca grande de lujo. Son personas que quieren un capricho para disfrutar la naturaleza o quieren disfrutar subir las montañas en Mallorca con un motor eléctrico y un coche muy, muy divertido. Esportiu i divertit com les proves que es desenvoluparen a la Palma Port Car Cup i que ens deixaren intensos i grans moments a totes les categories d'esbalear de kàrting i també a la marató de 6 hores de resistència física, mental i mecànica. Qui foren els més forts i estrenaren els palmarès d'aquesta copa que es farà durant 3 anys més a la capital balear? Respostes que només teniu un camí per a que desapareguin. Veure la setmana que ve d'Ali Gas. Comprovareu que també, amb la mà i amb la seu com a frontera, l'asfalt també dicta sentència. Come on. No, I don't wanna miss. It's right in front of me.
Arribam a Inca, on trobam la segona de les quatre fires de tardor que està dedicada a l'esport i al motor. Durant la jornada es varen celebrar diverses activitats pròpies d'aquesta fira, però com que el nostre esport és el motor, ens varen centrar més en el renou i en donar gas. Trial, Rally Dijous Bot, Drifting i Freestyle són els nostres plats forts. L'ambient era immillorable, no podia fer un dia més esplèndid i una gentada passejava pels carrers disfrutant de l'art i la història de les dues i quatre rodes. Cada vegada són més les persones que s'acosten a la ciutat de la Pell per disfrutar d'un dia d'esdeveniments diversos relacionats amb el motor balear. Fira més que consolidada com un referent de Mallorca. Los minis de la moto, muy bien, porque hay unos chavales que van a tope, mola. Mos ha agradat molt, hem passejat, hem vist els cotxes, hem vist les tendes de moto. Tenc un amic que té una tenda a Palma i l'hem anat a veure i mos ha anat bé el dia, mos ha agradat molt. Fa bon dia, no fa vent. Lo que no tenim clar és qui disfrutava més, si els grans o els més petits. Això dels 600 pues, és una cosa que jo vaig viure en primera mà, ho comprens, i ara he vist aquesta d'això i m'ha agradat molt. Estan molt ben conservats i tot això. Veig que n'hi ha d'antics i més moderns i això. Els cotxes, les motos, aquestes coses m'agusten molt. L'escola Lorenzo Competición també era present. Com cada any, el nostre campió s'encarrega d'acostar el motociclisme i els mètodes d'entrenament, on els més petits són els protagonistes. Els familiars no dubten en donar-li suport i els vigilen de ben a prop, molt orgullosos, ja que ells també participen a la formació dels futurs campions. Un dels pilars bàsics és que tots els nens corren amb motos de sèrie. Estan prohibides motocicletes amb qualsevol tipus d'avantatge aconseguida econòmicament. I així és com tots participen amb les mateixes condicions. Al momento paso pena y luego pues me da alegría cuando lo veo correr, que lo veo muy poco porque me da mucho miedo y me pongo muy nerviosa. Y la otra situación, cuando lo veo que ha ganado una copa, que ha ganado ya cuatro y todo esto, pues... Estic contenta. Sacrifici, perquè quatre pits per setmana anem a entrenar, dos hores al poble i dos hores al muro, en l'escola aquesta. Sí, a vegades hi ha dies que va millor, dies que té dia, però sí, ho du bé. Com avui, que avui està un poc entorn per la gent i pot de nervis. Són les polines, són polines, no? Tenen aquestes 4,2 i ja les 6,2. Sense cap dubte d'aquí sortiran els grans successors de Jorge Lorenzo. Faim físic, faim molts exercicis, faim motocross, faim trial, de tot un poc. Ja se li fa estònia qualque equip femení i jo me'n vaig a competir ja, perquè aquí sempre compites amb nens i m'agrada també competir amb nines i m'han dit de nariz. I de molta sort, Núria, a la teva propera carrera a Mèxic. Pues lo que me apasiona es montar en moto, hacer carreras y ganar. A mí me gustaría ser como Jorge Lorenzo y ser campeón del mundo. Un altre dels actes que es va celebrar aquest diumenge va ser la presentació de Rally Dijous Bo. A l'acte varen acudir autoritats com el batlle d'Inca, el senyor Rafael Torres, el president de l'escuderia Slick Quemado, Ramon Cádiz, i alguns dels patrocinadors d'aquest esdeveniment. A la 16a edició del Rally participaran un total de 77 equips i el format de la prova serà l'habitual dels darrers anys. Amb verificacions tècniques i administratives, divendres hora baixa a les instal·lacions d'Opel Centro Auto. Dissabte s'obrirà el vertader foc a les carreteres de Mallorca. El Rally, composat per dues seccions, arrencarà amb el tram Petra Sant Joan a les 9:30 des de matí. El clàssic campanet pollença, amb el seu peculiar vot, també serà punt d'interès per tots els aficionats. L'altre tram que conformarà aquesta primera edició és el Pollença Lluc, que repetirà dues vegades. La darrera etapa, ja gairebé de nit, tindrà trams tan coneguts i espectaculars com Lluc Cuba, Puig Major, Solla o Caimari Cuba. Varen poder xerrar d'aquesta edició tan especial amb Andrés Albal. Nosotros siempre hemos apoyado al deporte, en otra época
otro tipo de deportes, salidas a la península, hemos patrocinado gente de la península y aquí, pues desde que conocí a los organizadores, siempre he estado apoyándolos porque lo hacen muy bien. A la gente le gusta mucho el motor porque ven que hacen cosas que yo les gustaría hacer y por economía o por circunstancias no lo pueden hacer, entonces van a verlo. Otra gente simplemente le gusta el olor a la gasolina. Família amb una forta tradició en el motor que el seu fill Chema ha heretat. Yo me he dedicado más a correr en circuitos, en Citroën, entonces poco conocido aquí en la isla el sistema este de los circuitos. Y luego cuando mi hijo me propuso de correr, como a mí me ha gustado, yo supongo que también. Per part de l'organització s'han dedicat molts esforços per consolidar aquest rally com un dels millors que es poden disputar a les carreteres balears. Tiene una buena organización, es un evento de los más importantes que hay, de los más antiguos, es uno de los rallies que queda de los primeros que se hacían aquí. Claro, al llevar tantos años, pues siempre la gente continúa viniendo. Bueno, al ser un tramo, un rally tan duro, pues puede ser que muchos de los que están arriba no lleguen a meta y bueno, todavía está por discutir el campeonato. Ara li toca el torn als mags de la gravetat. En representació del campió Marco Rac, trobam a son pare, que es va encarregar que no faltàs de res a l'escoleta de trial. Nins i nines d'entre 5 i 12 anys que es varen dedicar a deixar bocabadats en el públic assistent. L'escoleta és, per tota aquesta gent que se vol iniciar en el món del motociclisme, dona-los l'oportunitat de poder accedir en aquest esport, que és un port minoritari. Han posat un parell d'obstacles, palets, anar per damunt una planxa d'un arbre de fusta, fer zigzags, equilibri, dos pics per setmana a l'escoleta de Son Moix, i el dissabte fan l'escola itinerant, i un pic venen a Inca, aquí en el circuit off-road, un pic van a Sant Joan, l'altra setmana van anar a Calvià, l'altra a Pollença, entrenat dins àrees de trial específiques. Per prendre contacte amb la natura, que és allà on fan el trial. D'entre tots els nens fanàtics dels obstacles, Marta Riutort és de les poques valentes de Balears que competeix a trial. El que a mi m'agrada és molt difícil i és pujar palets. Les rodes de trial, un taco per pujar pedres. Les motos de trial duen tacos, d'un freno de disco davant i darrere, duen 6 marxes i duc una 80. Nosaltres anem a entrenar els dimarts i els dissabtes on entrenaran i avui estem fent una exhibició aquí. L'associació Balears Drift no es va voler perdre la festa, una modalitat cada vegada més consolidada dins l'esport de la nostra comunitat. Ells són els samurais del revolts que es varen lluir amb derrapades impossibles i olor a goma cremada. Hemos realizado una pequeña exhibición junto con los pilotos de la asociación Balears Drift y bueno, hemos enseñado un poquito a la gente lo que es este deporte, hemos hecho unos cuantos ceros, unas cuantas enlazadas y bueno, más que nada para promocionar un poquito esta modalidad del deporte que hacemos nosotros. Para poder realizar esta exhibición hemos acotado el recinto, que era una recta, con unas vallas de plástico y con unos conos para delimitar lo que serían las falsas curvas que hemos intentado hacer con los coches. Y luego al final del todo, pues juntamente con los chicos del freestyle, hemos hecho una combinación de los saltos con derrapes. Els aficionats van gaudir amb les maniobres que fan aquests pilots amb els seus cotxes japonesos. Los pilotos han ido saliendo de uno en uno, muy organizados gracias a la organización de los galgos y siempre controlando las entradas y las salidas para evitar que haya cualquier tipo de incidente y luego pues algunos pilotos más avanzados han sido capaces de hacer una exhibición conjunta y bueno, deseando que a la gente le haya gustado mucho. ¡Dale gas!
no podia faltar l'exhibició de freestyle, amb els seus bots i acrobàcies de lo més fascinants. Si voleu aprendre a volar amb dues rodes o saber com modifiquen aquestes obres d'art, escoltau ben atents. Per cert, no proveu de fer-ho des de casa. Yo soy de Granada, por la parte del sur, de Andalucía, y la verdad que sí, disfrutar y saltar aquí con mis amigos, con mis compañeros, que es Sergio de aquí de Parma, pues es prácticamente hacer un Superman, la suerte desde el manillar, y te agarra el agujero que tenemos ahí, en el aire, dejándola llevar hasta que puedas cogerla, tú te veas con la sensación de poder hacerlo. Básicamente las suspensiones, unas buenas suspensiones y ya a gusto de piloto. Algunos le hacen los agujeros más grandes, como yo, otros más finitos, que puedan meter mejor la mano. Luego le añadimos también unas lijas, para que pueda agarrarse bien, que no resbale las manos. Básicamente son motos de serie, de motocross, suspensiones y poquito más. Explicat per en Francisco sembla fàcil, però quins altres trucs es poden fer? No fin se llama, y es soltar la moto completamente en el aire, o sea, salta, la sueltas, te abres todo lo que puedas y vuelves a agarrar la moto. Per sort, la bona feina duita a terme per la Federació de Motociclisme fa que cada vegada puguem tenir més riders de qualitat. Me parece increíble que por fin podamos hacer exhibiciones por aquí, por mi tierra, ya que soy de aquí de Palma, y es lo mejor. Y podemos progresar los pilotos como yo, que estamos aprendiendo. La Federación ahora nos está ayudando. Y nos ha puesto aquí en el territorio Sente Emoción, nos ha puesto una rampa y lo tenemos muy bien para entrenar ahora. Bueno, yo creo que más que estar loco es tener las ideas muy claras y algo de locura siempre tiene que haber. Hola, soy Sergio Ruiz, piloto de freestyle, y desde aquí mando un saludo para todos mis amigos y dale gas. A un dels descansos entre les mànigues de freestyle es va retre homenatge a pilots com Joan Mir, Augusto Fernández i Javier Orellana per als grans resultats que han aconseguit aquesta temporada. Bueno, pues estic molt content perquè mos han agraït tot l'esforç que hem fet durant tota aquesta temporada i bueno, ha estat un orgull pujar allà dalt. I bueno, la temporada ha anat bastant bé, hem anat progressant carrera a carrera i bueno, mos agradaria haver guanyat, però no ha estat així, i bueno, en segona posició en aquesta copa està molt bé. Jo m'agradaria ja anar al Mundial, però bueno, si surt una altra cosa en el Campionat d'Espanya i per el següent any pegar el bot, perfecte, o sigui, no hem de tenir pressa, ho hem de fer bé. Hola, sóc en Joan Mir i salut a tots els col·legues de Daligas. Un saludo. Un any més els aficionats de l'esport i en especial els d'esmotor varen poder viure una jornada d'autèntic luxe. Activitats per a tots els gustos i per totes les edats. Aquest mes d'octubre ICA s'ha postulat com a capital d'esmotor. El grup Autovidal, una de les grans i reconegudes famílies automobilístiques de Balears, ha inaugurat concessionari oficial a Palma. Les noves i modernes instal·lacions es poden trobar en el carrer Foners 8 del polígon de Son Castelló. I així obriren les portes amb una vetlada de lo més elegant i entretenguda, on amics i clients gaudiren d'un aperitiu amb còctel i música en directe per part de la Fàbrica del Funk. Un
dels grans al·licients del vespre era que tots els assistents entraven en un sorteig d'un Fiat 500. Amb n'Andreu Vidal varen poder comentar com aquesta empresa familiar de quarta generació s'ha convertit en un gran aparador multimarca. D'aquella petita gran llavor que es va sembrar al taller del carrer Aragó de Palma pel seu repredir, avui podem dir que és un dels grans grups automobilístics de Ses Balears. Andreu Vidal no podia evitar mostrar el seu somriure un dia tan especial. Bueno, en el nostre cas, realment s'ajunten tenim aquest binomi de família i empresa, i per nosaltres pues, avui és un dia, com deia abans, pues, un dia de satisfacció, un dia que hem fet amb molta il·lusió i amb molt d'orgull, perquè realment pues, bueno, suposa pues, incorporació d'unes marques de primera línia, el nostre portfolio de producte, i realment pues, estan molt il·lusionats amb aquest nou projecte. Després de la tempesta sempre arriba la calma, i amb els pilars ben col·locats, venen anys de poder fer bona feina. Som una persona optimista per naturalesa, i jo sempre de les coses negatives pues, intento treure les coses positives. ¿Vale? Llavors, el que jo amb aquests 5 o 6 darrers anys que hem tingut, que hem patit tan fort dins el nostre sector, jo amb aquest en el que he après. Realment, ha exigit el millor de nosaltres, ens ha fet fer feina com a locos, de sol a sol, com se sol dir, i realment quan veus que el teu esforç, que el que tu has pensat, aquell model que tu has pensat per passar aquesta travessia funciona, doncs la veritat és que és una satisfacció. Qui millor que Miquel Bonet per explicar-nos els nous objectius de l'empresa? Avui estem per inaugurar realment aquestes instal·lacions que ja fa aproximadament 5 o 6 mesos que estan funcionant. Venen amb una amplada aproximadament de 4.000 metres destinades tant a venta com a taller, i són unes instal·lacions que estan pràcticament enfocades 100% a la reparació i a la venda de producte, digamos, Fiat. El grup se diu Fiat Chrysler Automotive, és un grup italià 100% que ha adquirit les marques americanes, i amb aquesta trajectòria que duen de fusionar-se, el que estan fent és ampliar mercats nous. No? El fet d'aconseguir aquestes marques i poder-les representar fa que arribem a un ventall de clients molt més ampli, allà on tenim pues, cotxes amb un preu molt econòmic, cotxes molt juvenils i després fins i tot arribem a les furgonetes. Els convidats conegueren de primera mà les noves marques que a partir d'ara disposen Fiat, Abarth, Alfa Romeo, Lancia, Jeep i Fiat Professional. L'estratègia del grup Autovidal està molt clara: donar la millor qualitat de serveis a tots els seus clients, tant particulars com empreses. Bueno, aquest és un pot objectiu estratègic del grup, és pues, posar, incorporar marques que realment complementin les que ja tenim, per això, per tenir una gamma de productes que ens pugui pues, cobrir tota la demanda del mercat. Volen donar suport bàsicament a les rentacars locals, fent-los unes bones ofertes i poden-los donar una mica de respall. Jo crec que el que cap destacar bàsicament és la dedicació total i la il·lusió que té la família Vidal amb aquest projecte i la dedicació del personal, de tota la plantilla que ve fusionada de dues empreses diferents i que han agafat aquest projecte anava amb molta il·lusió i amb molta gana de fer feina. Hem dedicat moltes hores i hem dedicat molt de temps i estem molt contents i molt il·lusionats amb aquest projecte. Una inauguració és motiu de satisfacció. La filosofia del grup Autovidal ha contagiat a molts dels usuaris d'automòbils a Balears. Benvinguts a l'univers italià. Quedar a casa sense comprovar de primera mà el talent dels nostres pilots és un pecat si mirant totes les oportunitats que ofereix la nostra agenda. Preniu nota! La setmana que ve es disputa el Rally Dijous Bo, penúltima prova de la temporada i amb el títol en joc. El destí del campionat es decideix a trams tan històrics com el Campionat Pollença i el seu vot. Passades entre el Puigmajor i Solla o Petra i Sant Joan seran alguns dels punts on instal·lar el vostre campament i poder impulsar els cracs i llencs dels ral·lis cap a la victòria. El palmarès que sí es completarà en poc temps és el del Balear de Karting. En 15 dies es fa la cinquena i darrera cursa i pràcticament totes les categories encara estan per decidir. Si normalment ja xerram d'una disciplina incerta amb proves intenses, imagineu com serà amb el títol sense moclar.
El mateix cap de setmana, el circuit de Son Cardona Nou de Maó acull una prova de motocross amb muntures de 65 centímetres cúbics i big bikes que cercaran conquerir l'argila menorquina. L'espectacle damunt dues rodes està garantit. I així veu la bandera quadres aquesta edició de Dalt i Gas, en què hem repassat tota l'actualitat del motor balear. Si vos heu quedat amb ganes de més, tranquils que la setmana que ve tornarem amb el dipòsit carregat, rodes noves i nous trams per guanyar. Fins aleshores podeu recordar els programes anteriors en el web www.daligasivetrastv.com. També podeu interactuar amb nosaltres a les xarxes socials de Facebook i Twitter. I ja ho sabeu, si heu nascut per a córrer, a sa vida sempre li heu de respondre: Dalt i Gas!